Bon dia, Quaners literaris! Avui porto un vídeo dedicat als més petits de la casa. Comencem! Bé, doncs, Sant Jordi a casa llença la proposta de aquest Sant Jordi matarem el pitjor drac. És una idea per donar un cop de mà i sumar esforços en moments tan complicats pel coronavirus. Què podem fer per col·laborar? Doncs hem de fer una parada de Sant Jordi amb els llibres infantils que tinguem a la biblioteca de casa. Ho hem de fer d'allò més bonic i més decorat, com vosaltres sabeu fer. Jo, de moment, ja estic preparant la meva. Tinc moltes ganes de veure les vostres parades de Sant Jordi. Doncs bé, aquests llibres infantils els haureu de vendre a les vostres famílies, la que teniu a casa. I amb els diners que recolliu fareu una donació a la campanya Jo em corono per la recerca contra el coronavirus. I us animo a que envieu les vostres fotos de les vostres parades de Sant Jordi al compte de Twitter Sant Jordi a casa. Ànims, que aviat ens en sortirem i ho aconseguirem. Jo em corono, jo em quedo a casa. Fins a la propera. Adeu!